la liquidació del primer pressupost que ha sigut gestionat al 100% per l'actual govern, ja que el 2011 vam gestionar entre l'anterior govern del Partit Popular i el nou govern. Ja tant el pressupost com la seva gestió ha sigut íntegra pel govern que jo presidisc. Un pressupost que finalment tenia unes previsions definitives de 54 milions d'euros en ingressos i en despesa, i que en la part d'ingressos s'ha executat per import de 53.942.000 euros. Dono aquest dato perquè és el pressupost dels últims 12 anys, que és la referència temporal que he acotat, que s'ha executat en major grau. S'ha executat al 99,53% el pressupost d'ingressos, front a, per posar algun exemple, el 76% de 2008, el 81% de 2009, el 76% de 2010 o el 82% de 2011. Este pressupost d'ingressos s'ha executat al 99,53%. Això què vol dir? Vol dir, i per això he volgut destacar-ho, que era un pressupost en el que per la part dels ingressos estava perfectament ajustat a la realitat i per tant que era un pressupost realista en el qual per primera vegada no s'havien inflat els ingressos per a quadrar el pressupost, sinó que havien volgut ajustar-lo a la realitat, i la prova d'això és que hem aconseguit executar-lo al 99,53%, ja dic, en diferència el percentatge més alt d'execució del pressupost d'ingressos dels últims 12 anys. En quant al pressupost de despesa, que tenia una previsió al igual de 54 milions d'euros, s'han executat 46 milions d'euros. Vol dir que s'ha executat a un 85% del pressupost. Hi ha percentatges també més alts de la mitja dels últims 12 anys, però molt inferior al pressupost d'ingressos. Vol dir que hem sigut rigorosos en els pressupostos d'ingressos, recaudant finalment el que hi havia previst, i hem sigut austeros en el pressupost de gastos, gastant menys de lo que n'hi havia previst. Com ja vaig anunciar fa algunes setmanes, aquest resultat positiu és el primer dels últims 5 anys. Al 2008 vam tenir un remanent negatiu d'1.200.000 euros, al 2009 un remanent negatiu d'1.800.000 euros, 2010 de 4,5 milions d'euros, 2011 3 milions d'euros, si us fixeu va anar augmentant fins al 2011 quan vam accedir al govern, que vam aconseguir canviar aquesta tendència, i en 2012 hi ha un resultat positiu de 900.000 euros. Per tant, l'Ajuntament d'Alcoi torna a la senda dels resultats positius, resultats pressupostaris positius, del superàvit, i abandona 4 anys consecutius de dèficit en els comptes públics. Com a curiositat, sí que convé destacar que el remanent de tesoreria que he comentat de 900.000 euros seria de més de 3 milions d'euros si la Conselleria haguera reconegut la part que encara no ha compromès corresponent a la subvenció del Teatre Calderón, que com sabeu n'hi ha 2,2 milions d'euros
pendents que segons conveni tindria que haver acabat de pagar enguany, en 2013, però que a dia d'avui continuem sense saber quan va pagar-los. Per això considerem des del quant a les quantitats pendents de pago, front als 15,8 milions d'euros que hi ha pendent de cobro, tenim pendent de pago 13 milions i mig. Sí. Tenim pendent de cobro 15 milions d'euros i pendent de pago en total 13 milions i mig. Això vol dir que si ho cobrem tot, ho pagaríem tot i encara ens sobraria.